Molt bon vespre, molt bon any, puc dir, perquè és la primera sessió que fem en pública de la Societat Catalana d'Economia. Agraeixo la presència i la posterior participació en el col·loqui que hi hagi després de la presentació que ens faci el nostre company, perquè és consoci, Miquel Rovirola i Torrent. Abans de parlar d'ell, per això vull ja anunciar les properes activitats de la nostra societat. Concretament, el dia 7 de febrer, dimecres, tindrà lloc el lliurament del Premi Catalunya d'Economia 2017, que el jurat va decidir atorgar-lo en el professor José García Montalvo, per un treball que va fer sobre l'eficiència del sistema de beques a Catalunya. Però ell no ens farà la conferència només sobre aquest tema del treball amb el que va ser guardonat, sinó que ens parlarà de polítiques públiques i investigació econòmica. És a dir, és una temàtica més ampla que només la del sistema de beques pel qual va ser guardonat. Això serà el dimecres 7 de febrer al Palau Macaya, no aquí, sinó al Palau Macaya, és a dir, allà al passeig de Sant Joan, una mica més amunt de la plaça de Mossèn Cinto, perquè, a la dreta, pujant, perquè aquest premi, com sabem, compta amb la col·laboració de l'obra social La Caixa i, per tant, doncs considerem, i ells també consideren que el lloc idoni per entregar-lo és en aquest centre que l'obra social La Caixa considera que és un lloc de pensament i de difusió del pensament. Això el dia 7 de febrer, a les 7 de la tarda. Però no acabem aquí el dia 7, el mes de febrer, perquè el dia 13 de febrer, llavors aquí, no sé si en aquesta sala o en una altra, però aquí a la seu de l'Institut, el 13 de febrer, el dimarts 13, disculpeu que a vegades aquest dia sona malament, però serà el dimarts 13 de febrer, tindrem una conferència de la professora Carme Poveda sobre desigualtat de gènere. És a dir, un tema ja vinculant econòmic i social. Ella fent recerca en aquest tema i ens presentarà les seves conclusions. Aquestes són les dues activitats més immediates. Després tenim altres activitats previstes pel mes de març, abril, maig. Ja anireu rebent informació relativa en aquestes activitats. Anem a parlar de la conferència d'avui. Com he dit, és un honor i un plaer tenir la presència d'en Miquel Rovirola i Torrent, que fa poc ha publicat un llibre, em permets ensenyar-lo, un llibret, doncs un llibre, de Keynesianismos, una immersió ràpida, publicat per ell, publicat per Tibidabo Ediciones a finals de l'any passat. Bé, us parlaré una mica, ell ens parlarà del llibre i d'altres coses que té previstes, després diré el títol de la conferència, però ara us parlaré una mica d'en Miquel Rovirola i Torrent, pels que no el coneixeu. No el coneixeu suficientment. Avui és un dia important per ell, perquè avui compleix 74 anys. O sigui que, Miquel, moltes felicitats i moltes gràcies per dedicar-nos aquest dia a la Societat Catalana d'Economia. Bé, és economista, va treballar a l'inici professionalment, ha treballat primer al Servei d'Estudis de Banca Catalana, també ha treballat professionalment al Departament d'Economia i Finances, quan es deia així, de la Generalitat de Catalunya, entre els anys 83 i 85, ha estat director general de l'Institut Català del Crèdit Agrari, i ha treballat força també, ha sigut assessor del conseller d'Economia, Finances i Planificació de la Generalitat de Catalunya
entre els anys 94 i 2001, i ha sigut també col·laborador en diverses ocasions del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Però també ha tingut el nostre company Miquel Rovirola i Torrent, bueno, Torrent, no sé si ets parent del president del Parlament, bueno, Torrents a Catalunya n'hi ha molts, i tots acostumen a ser bons, no, els Torrents. Tranquil, tu ets d'Arenys i ell és de Sarrià de Ter, si no m'equivoco. Bé, a la faceta política ha sigut, en dues legislatures, si no m'equivoco, alcalde de la vila on va néixer, d'Arenys de Mar, i per tant també té experiència en aquest camp. Ara ja és pensionista, està retirat de la vida professional activa, per la qual no vol dir que, com veieu pel llibre, doncs no deixi de treballar i de pensar en l'economia i en la investigació en ciència econòmica. De què ens parlarà? Ens parlarà del llibre, però també sobretot d'un assaig que va escriure John Maynard Keynes, intitulat Economic Possibilities for Our Grandchildren, és a dir, possibilitats econòmiques pels nostres nets. I d'això ens en parlarà, i com que tenim ganes d'escoltar-lo, jo paro aquí, i Miquel, tens la paraula, i moltes gràcies, repeteixo, per venir avui en aquest dia tan important per tu. Molt bé. Se'm sent? No. Sí? Ara potser? Sí? Sent? Millor? Bé, amb quasi tots vosaltres ens hem pogut saludar fa una estoneta, però en tot cas, pels que us heu incorporat, us reitero a tots una cordial salutació i alhora l'agraïment per la vostra assistència a aquesta conferència. Un agraïment que de manera particular i especial també adreço a la Lourdes Beneria i a l'Antoni Montserrat, perquè ells varen assistir a la primera presentació del llibre i varen proposar a altres membres de la Junta de Govern de la Societat Catalana d'Economia que avui jo pogués parlar d'algunes idees de John Maynard Keynes. I un agraïment també al president Eduard Aluga per la seva amable presentació. Jo tinc un text llarg, però el president ja m'ha comentat que tindrem una estona i quan ell li sembli o vosaltres considereu que és una mica llarg, doncs pararé i farem una estona de col·loqui. Bé, permeteu-me a tall d'introducció exposar una notació. Comprendre bé la dimensió del pensament de Keynes és més difícil per a nosaltres del que fou per als seus contemporanis pel fet que nosaltres hem perdut moltes de les referències intel·lectuals, històriques i polítiques que foren pròpies de Keynes i específiques de la primera meitat del segle XX. En primer lloc, constatem que en el món d'avui ha desaparegut la confrontació ideològica entre capitalisme i comunisme o amb d'altres sistemes econòmics i polítics autoritaris, com el nazisme o el feixisme, una confrontació que va influir poderosament en el pensament de Keynes. En segon lloc, des de la mort de Keynes el 1946, hem viscut una etapa de divulgació i aplicació de les idees de Keynes a mans dels economistes i polítics pro-keynesians, segons teories i polítiques econòmiques que foren predominants pel cap baix entre 1945 i 1975, qualificades de keynesianes i que no coincidien amb allò que Keynes va escriure i defensar. Aquests 30 anys, pel cap baix, de keynesianismes, han comportat que coneixem més un Keynes post-keynesià que no pas el Keynes que jo en dic original. També constatem que entre el 75 i el 2005, per compte de l'anomenat consens de Washington, per influència de les teories monetaristes, en particular les de l'escola de Chicago, i pel posicionament de les teories macroeconòmiques neoclàssiques, per aquestes causes, Keynes jo crec que fou distorsionat i és una versió bascantada del seu pensament la que fou dominant al llarg d'aquests altres 30 anys. L'actual gran recessió iniciada el 2007 ha fet retornar algunes idees de Keynes, però no pas les seves anàlisis més genuïnes. Com vostès saben, per combatre la gran recessió, els governs europeus varen recuperar
amb claretat, però només durant un període pel cap baix d'un any, setembre 2008, setembre 2009, a la importància del concepte de la demanda agregada. I varen aplicar polítiques expansives, però jo crec que el gruix essencial de les idees que són essencials en Keynes va restar del tot inaplicat. Si bé la crisi actual ha propiciat el retorn d'algunes idees de Keynes, aquestes idees s'han centrat sobretot en el Keynes progenitor de les polítiques d'estímul al creixement econòmic. Al costat d'aquest Keynes, que alerta sobre els perills d'un equilibri amb desocupació dels capitals i del treball, hi ha el Keynes de les expectatives incertes, que analitza l'incertesa no reduïble a probabilitats i que estableix formes de racionalitat per afrontar el futur desconegut. Això que els dic és una mica a grans trets, perquè certament en aquest món que en diem el keynesianisme o els keynesianismes hi ha figures rellevants com el Jordi Galí, que aquí va fer una molt bona conferència fa crec que uns 3 o 4 anys i que lidera una visió del keynesianisme francament molt interessant. El professor Mascollell n'ha parlat molt abastament i crec que també aquí i a Madrid, quan va entrar d'acadèmic de número, doncs vas fer una conferència, Andreu, sobre Keynes, els seus nets i els nostres. Per tant, això que els explico és una mica per situar-nos, en grans trets per situar-nos. En aquesta conferència no disposo de temps per comentar amb més profunditat les dificultats de comprensió de les idees més fidedignes de Keynes i hauré de remetre'm al llibre Keynesianismos. La lectura del llibre permet copsar un Keynes no keynesià, que qualifico de liberal amb ànima social, permet constatar un significat de la teoria general de l'ocupació, l'interès i el diner diferent al que ens fou ultramès des dels diversos keynesianismes, amb les excepcions que he dit, i facilita també reviure algunes idees claus en el pensament de Keynes, com ara la distinció entre el concepte d'incertesa i la noció de risc, que és de gran importància per a la comprensió de les crisis que afecten els sistemes financers. A partir d'ara anomenaré la teoria general de l'ocupació, l'interès i el diner com la teoria general, de manera abreujada. Bé, malgrat no poder aprofundir en el perquè de les dificultats de comprensió dels escrits de Keynes, sí voldria comentar un element que considero essencial en les seves idees. Al meu entendre, quasi tot l'aparell analític desplegat a la teoria general i en altres escrits està orientat a trobar solucions al que ell va qualificar com el problema polític fonamental de la humanitat. En el text de 1926, de títol Liberalisme i laborisme, Keynes afirma que el problema polític fonamental de la humanitat consisteix en combinar tres dimensions: eficiència econòmica, justícia social i llibertat individual. Segons Keynes, la primera, l'eficiència econòmica, precisa de la crítica, la prudència i el coneixement científic. La segona, la justícia social, requereix un esperit desinteressat i entusiasta que mostri afecte envers l'home ordinari. La tercera, la llibertat, reclama tolerància, amplitud de mires, valoració de les excel·lències de la diversitat i de la independència. En una paraula, diu, tenir un esperit que per damunt de totes les coses prefereixi donar oportunitats lliures a allò que és excepcional i ambiciós. Segons el meu parer, tota l'obra de Keynes està orientada a trobar la manera de combinar eficiència econòmica, justícia social i llibertat individual. Afermar els fonaments de la convivència en forma de societat liberal pluralista que combini eficiència, justícia i llibertat no és quelcom fàcil i així ho va copsar Keynes. Com escriu en el primer paràgraf del darrer capítol de la teoria general, els principals defectes de la societat econòmica en la qual vivim són la seva incapacitat per a proporcionar la plena ocupació i la seva arbitrària i poc equitativa distribució de la riquesa i dels ingressos. L'anàlisi econòmica que Keynes desplega a la teoria general és una anàlisi que ha de servir per superar el primer aspecte de la malaltia, la manca de plena ocupació dels factors productius, capital i treball. Per a Keynes, si els governs no són capaços d'estabilitzar les economies de mercat a nivell de plena ocupació dels recursos, aleshores es perd l'indubtable benefici d'un sistema polític basat en el mercat lliure. Si es perd aquest benefici, l'espai polític és ocupat pels extremistes
que ofereixen solucionar un problema econòmic suprimint els mercats, anul·lant la llibertat i renunciant a la pau entre les nacions. Keynes va escriure en un món amb democràcia decadent i totalitarisme rampant. Per superar el segon aspecte de la malaltia en el capitalisme, que és la seva arbitrària i poc equitativa distribució de la riquesa i dels ingressos, Keynes hi dedica tot el darrer capítol de la teoria general, titula aquest capítol, el 24, de manera significativa. Notes finals sobre la filosofia social vers la qual podria conduir la teoria general. En aquestes notes finals, Keynes opina que és il·lusori i a la vegada utòpic pretendre assolir una perfecta igualtat de la riquesa i dels ingressos. Però les dificultats econòmiques existents en temps d'ell, en temps de Keynes, ja li semblaven del tot inacceptables. En paraules textuals de l'any 36, en aquest darrer capítol de la teoria general: per la meva part, penso que hi ha una justificació social i psicològica per a les importants desigualtats dels ingressos i de la riquesa, però no per a unes disparitats tan grans com les que existeixen actualment. Parla de l'any 1936. Hi ha valuoses activitats humanes que requereixen la motivació de fer diners i l'entorn de la propietat privada de riquesa per a llur total realització. Però per estimular aquestes activitats i la satisfacció d'aquestes inclinacions a fer diners, no és necessari com jugui amb apostes tan elevades com ara, apostes que comporten aquesta gran desigualtat dels ingressos i de la riquesa. Apostes molt inferiors poden complir igual de bé la funció de crear riquesa tan aviat com els jugadors s'hi han acostumat. La tasca de transmutar la naturalesa humana no ha d'ésser confosa amb la de manipular-la. Fins aquí la cita. Al llarg de la seva vida, Keynes mostrarà preocupació pels desequilibris econòmics entre les classes socials i dedicarà molt esforç a entendre els mecanismes de cohesió social, les causes dels seus desajustos i com combatre les desigualtats des de l'anàlisi econòmica i des de la política. A tall de mostra, podem citar tres paràgrafs significatius dels seus llibres que poden servir-nos de referència i de reflexió. En el llibre Les conseqüències econòmiques de la pau, publicat el 1917, al final de l'any 2017, just quan ja s'ha signat a Versalles el Tractat de París, ell escriu en el segon capítol que titula Europa abans de la guerra. Europa estava organitzada social i econòmicament per assegurar la màxima acumulació de capital. Si hi havia una certa millora continuada en les condicions de la vida corrent de la massa de la població, la societat consentia que la major part dels ingressos anés a parar a mans de la classe social menys disposada a consumir-los. Els nous rics del segle XIX no estaven fets per a grans despeses i preferien el poder que els proporcionava la col·locació del diner als plaers de la despesa immediata. Precisament la desigualtat en la distribució de la riquesa era la que feia possible aquestes vastes acumulacions de riquesa fixa i d'augments de capital que distingien aquella època d'altres èpoques, d'altres etapes històriques. Era permès als capitalistes emportar-se la major part del pastís econòmic, però aquest poder anava acompanyat del deure d'estalviar. Aquest deure d'estalviar constituïa la novena part de la virtut, i l'augment del pastís fou objecte de veritable religió. En el llibre Veu tractat sobre la reforma monetària de l'any 1923, Keynes escriu: cap home enèrgic consentirà continuar sentint-se pobre si suposa que els altres homes s'han d'enriquir amb especulacions que han tingut èxit. La transformació del comerciant i de l'empresari en especulador suposa un cop dur pel capitalisme, ja que destrueix l'equilibri psicològic que permet l'existència continuada d'avantatges desiguals. La doctrina econòmica dels beneficis normals, subconscientment adoptada per tothom, és una condició necessària per a la justificació del capitalisme. Només es pot fer costat a l'home de negocis en la mesura que els seus beneficis semblin guardar relació amb l'aportació que la seva activitat procura a la societat.
Keynes, en el text de 1925, de títol Les conseqüències econòmiques de Mr. Churchill, va ser molt clar respecte als costos socials de la pèssima decisió de retornar la lliura al patró or. Escriu, estem a meitat de camí entre dues teories de la societat democràtica. Una sosté que els salaris han de fixar-se en referència a allò que és equitatiu i raonable entre cometes, també entre les classes socials. L'altra teoria, la del monstre econòmic, defensa que els salaris s'han d'establir mitjançant la pressió econòmica. En altres paraules, els salaris s'han de fixar pels fets d'ús. Doncs la nostra immensa màquina ha de funcionar a tota pressió, atenent només el seu equilibri com un tot i sense prestar atenció a les conseqüències ocasionals per a grups d'individus. I prossegueix Keynes. El patró or, amb la seva dependència de la pura sort, la seva fe en els ajustos automàtics i el seu oblit general dels aspectes socials, és un símbol i un ídol dels que es troben a la sala de comandament de la màquina econòmica. Crec que ells són immensament reflexius en el seu oblit, en el seu vague optimisme i en la seva confortable creença de que mai passa res veritablement seriós. 9 de cada 10 vegades no passa res realment seriós. Simplement una petita calamitat als individus i als grups. Però correm un risc la dècima part de les vegades i és, a més, un risc absurd. Les tres cites que he utilitzat dels llibres Les conseqüències econòmiques de la pau, breu tractat sobre la reforma monetària, Les conseqüències econòmiques del senyor Churchill, mostren una visió de l'economia política centrada en la importància dels valors morals que cohesionen una societat. I sobretot assenyala la importància que Keynes donava als pactes socials entre els agents que actuen en l'economia i els governs democràtics. Pactes que han d'ésser orientats des de l'anàlisi econòmica tal com Keynes entenia aquesta anàlisi. La definició de Keynes del problema polític fonamental contrasta amb la posició de Hayek i sabem que la controvèrsia Keynes-Hayek ha definit tota la teoria econòmica moderna des de la dècada dels anys 30 i 40 del segle passat fins a l'actualitat. Allò que els economistes tenim sempre damunt la taula és aquesta qüestió de com modular la compatibilitat entre eficiència econòmica, justícia social i llibertat individual. En el capítol, em sembla que és el tercer, del llibre Keynesianismos, analitzo amb més profunditat les dues visions diferents de l'economia política i de les crisis segons Hayek i segons Keynes. Per apuntar ara, només a títol de guia, quina és la diferència entre aquestes dues visions, citaré textualment unes frases del magnífic llibre Camí de servitud de Hayek, publicat l'any 1944 i dedicat de manera sincera als socialistes de tots els partits. Escriu Hayek, l'economia de mercat és la manera més eficient d'organitzar la producció i l'intercanvi i qualsevol alteració de la regla estricta del mercat porta a destrucció de la llibertat econòmica i reducció del nivell de vida. Hem d'afrontar el fet, diu Hayek, que la preservació de la llibertat individual és incompatible amb la satisfacció plena de les nostres visions de política distributiva. A la dècada de 1970, Hayek va fer un pas endavant més radical, més restrictiu, i va dir que el punt més essencial que ha d'ésser remarcat és que la justícia social només té sentit com a concepte en una economia centralment planificada, però és inaplicable als resultats d'un procés espontani. Com escriu amb contundència en el llibre de 1976, El miratge de la justícia social, un títol ben explícit de la seva posició, l'expressió justícia social no té cap mena de sentit quan s'aplica a una societat d'homes lliures. Aquest parell de Hayek s'ha imposat en la visió actual del discurs econòmic i una gran majoria d'economistes creu que existeix una incompatibilitat radical entre igualtat social i eficiència econòmica. Per a molts economistes, l'afirmació de Hayek, que he citat abans, segons la qual l'economia de mercat és la manera més eficient d'organitzar la producció i l'intercanvi, i qualsevol alteració de la regla estricta del mercat posta destrucció de la llibertat i reducció del nivell de vida, és una afirmació plena de validesa. Keynes
té una idea de l'economia política radicalment diferent a la Hayek. En un text de títol al final de l'SFR, publicat el 1926, Keynes escriu: "El capitalisme sàviament portat pot esdevenir probablement la forma social més eficient per atanyar finalitats econòmiques que cap altre sistema alternatiu que puguem tenir present. Però aquesta afirmació és molt discutible. El nostre problema, diu Keynes, és endegar una organització social tan eficient com sigui possible sense ofendre allò que concebem com la nostra manera satisfactòria de viure." Segons Keynes, per endegar una organització social tan eficient com sigui possible sense ofendre la nostra manera satisfactòria de viure, s'ha de poder comptar amb un art de governar basat en les doctrines de l'economia política, i això comporta decisions polítiques que han d'anar acompanyades d'un pensament que sigui analític. Però alhora aquest pensament ha d'estar presidit per una filosofia ètica. Una filosofia ètica que permet dibuixar com ha d'ésser una organització que valgui la pena per a tota la comunitat humana, més enllà dels desitjos individuals concretats en la forma particular que cadascun de nosaltres consideri convenient, és a dir, més enllà de la nostra moral particular. Per a Keynes és possible definir la vida que val la pena viure amb independència dels criteris i desitjos subjectius. Constatem que per a Keynes és imprescindible disposar d'un coneixement de les coses tal com són que estigui fonamentat en bases científiques, però ha de ser un coneixement que no eludeixi parlar de com orientar la vida econòmica cap a allò que ell qualifica de raonable, just i bo. L'obra de Keynes és plena d'anàlisi i propostes per a poder donar respostes a preguntes com ara: per a què serveix l'economia? Quina relació existeix entre l'activitat econòmica i la vida bona? Quanta prosperitat necessitem per a viure bé, sàviament i de forma acceptable? Aquestes preguntes foren matèria de reflexió permanent en Keynes i són preguntes que avui en dia no tothom, però sí un gruix destacat d'economistes, considera del tot inadequades per al progrés de la nostra disciplina. Jo crec que la situació actual de la disciplina de l'anàlisi econòmica és l'altre factor decisiu que ens dificulta la lectura dels textos de Keynes. Per intentar superar aquesta dificultat, convé recordar que en el cas dels grans economistes, com foren, per exemple, Adam Smith, John Stuart Mill, Karl Marx o el mateix Keynes, l'anàlisi econòmica és només una part de la seva filosofia ètica, social i política. Per a ells, la realitat econòmica no és un ens autònom i menys encara és un ens natural. La realitat econòmica està incardinada en la realitat històrica i aquesta està impregnada d'interessos sectorials parcials, però sobretot està dominada pel poder de les idees. Com va escriure Keynes en el paràgraf final de la teoria general, cito textualment: "Les idees dels economistes i dels filòsofs polítics, tant si són correctes com si són equivocades, tenen més poder del que comunament hom pensa. En realitat, el món és governat per poques coses més que les idees. Els homes pràctics, que creuen estar totalment exempts de qualsevol influència intel·lectual, són generalment esclaus d'algun economista difunt. Els maníacs de l'autoritat, que senten veus a l'aire, destil·len llur frenesí d'algun mal escriptor acadèmic d'uns anys endarrere. Estic segur com exagera molt el poder dels interessos creats comparat amb la implantació gradual de les idees." A tenor del que he comentat, si no volem desvirtuar les teories dels economistes clàssics, entre elles la de Keynes, i si volem llegir-los correctament, hem d'assumir que la seva filosofia, sobretot la seva filosofia ètica, és necessària per entendre els escrits de caràcter econòmic. Per a aquests autors, l'economia política havia de facilitar allò que ells anomenaven una civilització, en el sentit de fer possible una vida que, segons ells, puguem qualificar de vida socialment digna, de vida bona o de vida que valgui la pena d'ésser viscuda des del punt de vista col·lectiu, més enllà de les preferències individuals. És a dir, aquests autors tenen una idea d'una potencial civilització ideal. Segons Keynes, l'economia política és la disciplina que fa possible la prosperitat material, la dimensió ètica de la qual és la civilització. En el brindis d'homenatge que la Royal Economic Society va oferir a Keynes l'any 1945, poc abans de morir, ell va dir: "Els economistes no són els custodis de la civilització,
són els custodis de la possibilitat de civilització. És a dir, la civilització no es pot definir ni mesurar només en base a paràmetres de progrés econòmic. He escollit fer una lectura d'aquest assaig, Economic Possibility for Our Grandchildren, perquè, segons el meu parer, el contingut d'aquest assaig permet percebre la manera com Keynes entén l'economia política. Crec que no hem de considerar aquest assaig com un text atípic en l'escriptura de l'autor, sense relació amb altres escrits i llibres que són qualificats de més analítics. Jo crec que aquest assaig és una peça més del seu pensament sobre els problemes de l'economia política i també sobre el funcionament, les finalitats i les contradiccions del capitalisme. Tot i que en cap ratlla del text Keynes utilitza el mot capitalisme, no hi ha cap dubte que l'assaig és una reflexió sobre aquest model de societat i les perspectives del seu potencial futur. La brevetat del text i el seu contingut considerat massa extravagant per a un debat seriós. Les perspectives econòmiques que Keynes plantejava pels nets dels seus contemporanis a un horitzó de 100 anys. L'extemporaneïtat de parlar de coses que els polítics i molts economistes defugien sovint considerar. Tot plegat va comportar que en vida de Keynes l'assaig fou quasi ignorat, o bé, en el millor dels casos, fos considerat in pièce d'occasion, un ange d'esprit, com diuen els francesos, en el que hi destaca la ment errant, inquisitiva, intuïtiva, provocadora de Keynes en paraules d'un dels seus alumnes de Cambridge. Actualment, els grans problemes que presenta el capitalisme contemporani, ja abans de la gran recessió, han fet retornar a un primer pla de les nostres reflexions el contingut d'aquest assaig, com ho prova, entre altres mostres, la publicació del 2008 del llibre Revisiting Keynes, Economic Possibility for Our Grandchildren, coordinat per Lorenzo Pecci i Gustavo Piga. En aquest llibre hi han participat 16 economistes contemporanis de primera fila. Aquest llibre, que compta amb una exposició introductòria dels coordinadors, Pecci i Piga, mostra la diversitat de lectures dels 16 economistes participants respecte al text de Keynes i a l'obra, crec jo, que palesa com el nucli central de l'argumentació de Keynes en aquest assaig és difícil de comprendre des de la teoria econòmica moderna. Reitero que he escollit fer una lectura d'aquest assaig perquè, des del meu punt de vista, és un text que aporta una pista prou significativa pel que fa a la manera com Keynes pensava els problemes de l'economia política. L'assaig respon a preocupacions permanents en Keynes, com ho són les preguntes següents. Quina és la utilitat de la riquesa? Què significa portar una vida digna? Quanta quantitat de diners necessitem per gaudir d'una vida digna? Com hem d'utilitzar la llibertat individual a partir de la pressió de les necessitats econòmiques que constantment reprodueix el capitalisme? Com ocupar el temps de lleure no dedicat a la producció de béns i serveis econòmics? M'endinso ara a explicar la intencionalitat de l'assaig que al llarg de la conferència esmentaré de manera abreujada als nostres nets. És en el context de reflexions de Keynes sobre el capitalisme i el comunisme, formulades entre 1925 i 1930, on s'incardina la intencionalitat dels nostres nets. Keynes va fer l'any 1928 tres conferències sobre les perspectives de futur del capitalisme, conferències que construeixen l'embrió de l'assaig als nostres nets. Molts oients als quals ell s'adreçava vivien el progrés capitalista com una fe impura, tacada de carbó i pólvora, en paraules del propi Keynes. Destacats professors i estudiants de Cambridge i Oxford consideraven l'experiment comunista a Rússia com un far en la foscor del món capitalista i compartien bona part de la teoria política i econòmica de Marx. Amb aquestes conferències, Keynes volia convèncer els oients que el sistema capitalista, malgrat la seva manca de valors morals, que ell era el primer en remarcar i denunciar amb duresa, i a pesar de les crisis econòmiques recurrents sempre destructives, el capitalisme podria culminar en un esdevenidor positiu per a les persones i els països, si hom hi concretava l'ideal d'una societat decent a través de l'art de governar basat en l'anàlisi econòmica. Aquesta pretensió respecte d'un capitalisme que no ofengués la nostra manera decent de viure,
com ja deia el 1926 i que he citat, va esdevenir més difícil de formular quan va esclatar el crac financer el 24 d'octubre de 1929 a la Borsa de Nova York. Keynes no va saber preveure la caiguda dels valors borsaris a Wall Street i quasi es va arruïnar. Alhora, però, es va adonar molt ben aviat que es tractava d'una crisi molt profunda, una crisi molt profunda que no n'hi hauria prou en polítiques monetàries, sinó que caldria aplicar altres polítiques econòmiques, a més de la monetària. L'inici de la Gran Depressió de 1929 va obligar Keynes a modificar l'esborrany dels nostres nets i a fer una referència a la crisi econòmica en una nova conferència que va fer el maig del 1930 davant del que se'n deia els Apòstols, una societat de Cambridge, i també a la conferència del 10 de juny de 1930 a Madrid, a la seu de la Residència d'Estudiantes de la Institució Libre d'Ensenyança. La versió definitiva d'aquest assaig la va publicar a The National Ateneu en el mes d'octubre, en un seminari, en dos escrits, i finalment la va reproduir en el llibre Assaig de Persuasió, que es va publicar el novembre de 1931. La Gran Depressió va suposar per a Keynes un repte intel·lectual de primera magnitud. Podia ell adreçar un discurs als seus estudiants i als seus nombrosos oients i lectors arreu del món que els permetés copsar un futur positiu en el capitalisme en aquell moment en què el sistema estava plenament desacreditat per la crisi? En plena Gran Depressió, podia ell trobar la manera de compensar l'innegable atractiu del comunisme? Hi havia en el capitalisme una porció oculta de l'ideal d'una civilització decent que a llarg termini pogués desvetllar-se i concretar-se en un veritable progrés? Com escriu a l'assaig Els nostres nets, podia ell respondre a la pregunta concreta: quin nivell econòmic de vida podem esperar raonablement assolir dintre de 7 anys, de 100 anys? Quines són les perspectives econòmiques per als nostres nets? Per respondre a aquestes preguntes, l'autor diu que mira cap al futur més llunyà i que medita sobre matèries que precisen d'un decurs més lent per a ésser avaluades. L'autor també diu que es concedeix a si mateix poder reflexionar de manera més lliure per a ésser pausat i filosòfic. És a dir, l'autor ens anuncia un text que és de filosofia econòmica que en el seu cas ja hem vist que això vol dir que es tracta també d'un text de filosofia ètica. Aquesta qualificació de text filosòfic tal vegada pot desmotivar alguns economistes a fer una lectura de l'assaig Els nostres nets. Però recordem que l'any 1962 Joan Robinson encara podia publicar un llibre de molt d'èxit titulant-ho Economic Philosophy per referir-se a les diferències entre metafísica, moral i ciència en matèria d'economia política. Una filosofia econòmica que Robinson concretava en l'anàlisi de les doctrines econòmiques dels economistes clàssics, dels neoclàssics i de la mateixa revolució keynesiana. Passo a exposar la tesi central de l'assaig. En els primers paràgrafs de l'assaig, Keynes diu que la crisi econòmica que esclata el 1929 comporta que els ciutadans tinguin una interpretació molt equivocada d'allò que s'esdevé de debò a les economies del món occidental. Interpretació equivocada que provoca un gran pessimisme. No patim, escriu Keynes, el reumatisme de la senectut del capitalisme, sinó els dolors propis dels canvis excessivament ràpids. Canvis excessivament ràpids que comporten atur tecnològic. Ens colpeix una nova malaltia, escriu Keynes, de la que alguns lectors no han sentit a parlar encara, però de la qual n'escoltaran dir en els anys que vindran: l'atur tecnològic. Atur tecnològic escrit en cursiva en el text. Aquesta expressió, atur tecnològic, prossegueix Keynes, fa referència a la desocupació causada per als descobriments que economitzen l'ús del factor treball. Un descobriment que sobrepassa el ritme en què podem trobar noves ocupacions per a la força de treball disponible. L'increment de l'eficiència tècnica s'ha esdevingut a una major velocitat de la que hem sabut aplicar en la creació d'ocupació. La depressió mundial que ens colpeix, continua dient Keynes, l'enorme anomalia de la desocupació en un món ple de necessitats i els desastrosos errors que hem comès, jo entenc que això dels desastrosos errors vol dir en matèria de política econòmica, això ens impedeix adonar-nos d'allò que té lloc sota la superfície
i ens impedeix també interpretar correctament les tendències que ens mostren els fets. Keynes s'aplicarà a explicar les tendències que, segons ell, mostren els fets de la dinàmica del capitalisme i recomanar superar, en primer lloc, el pessimisme, ja que aquest ens indueix a cometre errors. Keynes escriu: hi ha dues menes oposades de pessimisme que ara fan molt soroll en el nostre món. El pessimisme dels revolucionaris, que creuen que les coses estan tan malament que només ens pot salvar un canvi violent. I el pessimisme dels reaccionaris, que consideren tan precari l'equilibri de la nostra vida econòmica i social que creuen que no hem de córrer el risc de fer experiments. És a dir, la revolució i el comunisme de cap manera són la solució, com tampoc és una solució la paràlisi que ens porta a renunciar a fer experiments, expressió que ell concreta en polítiques econòmiques expansives en temps de crisi. A la teoria general, Keynes va dir amb tota claretat que només en els moments d'expansió s'han d'implementar polítiques d'austeritat i de contenció de la demanda. És en la fase alcista del cicle quan s'han d'equilibrar el pressupost i aplicar romanents a reduir l'endeutament. En moments de recessió, en canvi, cal aplicar polítiques expansives, no recessives. El boom, no la crisi, és el moment apropiat per l'austeritat. Hi ha dos assaigs de Keynes, publicats el 1933, tres anys després dels nostres nets, de títols Els mitjans per a la prosperitat i L'autosuficiència nacional, que jo crec que val la pena citar en aquest moment de la conferència, ja que expliquen de manera molt gràfica els arguments exposats als nostres nets. A l'assaig de títol L'autosuficiència nacional, Keynes escriu: en el segle XIX, per decidir si era aconsellable o no seguir una línia d'actuació en l'acció privada i en l'acció col·lectiva, es va recórrer fins a límits exagerats al criteri d'allò que podríem anomenar per abreujar els resultats financers. Les decisions en tots els àmbits de la vida es varen convertir en una espècie de paròdia del malson d'un comptable. Podem retenir aquesta expressió, una mena de paròdia del malson d'un comptable. Procedeix Keynes: en lloc d'utilitzar l'ampli coneixement de recursos tècnics i materials per a construir una ciutat meravellosa, l'home del segle XIX va edificar barris de tuguris que, segons la mesura de l'empresa privada, compensaven entre cometes, els esforços del que havien construït. Ells varen creure que construir una ciutat meravellosa era un acte d'estrafolària follia que comportava hipotecar el futur segons l'idiota llenguatge de l'anàlisi dels beneficis comptables. No gens menys, prossegueix Keynes, ningú pot entendre que la construcció de grans i meravelloses obres pugui empobrir el futur fins com li omple el cap de falses analogies provenents d'una comptabilitat irrellevant. La mateixa regla del càlcul financer autodestructiu regeix la nostra vida en tots els àmbits. Destruïm la bellesa del camp pel fet que les meravelles de la naturalesa sense propietari no tenen valor econòmic. Som capaços de barrar el sol i les estrelles perquè no ofereixen beneficis crematístics. La cita que he llegit prosseguia amb una asseveració contundent: quan ens permetem no aplicar la prova del benefici del comptable, hem començat a canviar la nostra civilització. Passo ara a l'altra cita. Escriu Keynes als mitjans per a la prosperitat: si la nostra pobresa fos atribuïble a la fam, a un terratrèmol o a una guerra, si ens manquessin les coses materials i els recursos per a produir-les, no podríem trobar els mitjans per a la prosperitat en un altre lloc que no fos el treball dur, l'abstinència i la inventiva. És a dir, remarco jo, hores interminables i esgotadores de dur treball, abstinència en el consum i foment de l'estalvi, inventiva en la resolució diària de les mancances. Però, de fet, la nostra cuita és notòriament d'una altra mena, continua dient Keynes. Procedeix d'alguna falla en els mecanismes immaterials de la ment, en els mecanismes que posen en marxa els motius que haurien de permetre'ns adoptar les decisions i actes de voluntat necessaris per posar en moviment els recursos i els mitjans de què disposem. És com si dos automobilistes que es trobessin en una carretera fossin incapaços de passar l'un al costat de l'altre perquè cap d'ells conegués les normes de circulació. Els seus propis muscles no són d'utilitat.
Un enginyer de l'automòbil no pot ajudar-los. Una millor carretera no serveix de res. No els manca res ni cap altra cosa els ajuda, a menys que tinguin les idees ben clares. I prossegueix Keynes. Així també, el nostre problema no és un problema humà de muscles i resistència. No és un problema d'enginyers o un problema agrícola. Ni és àdhuc un problema econòmic si per tal entenem aquells càlculs, disposicions i accions organitzatives per mitjà de les quals els empresaris individuals poden prosperar. Ben al contrari, és un problema econòmic, ben al contrari. No és un problema econòmic en sentit estricte, o per dir-ho millor, és un problema d'economia política. És un problema d'economia política que suggereix una combinació de la teoria econòmica amb l'art de governar. Fins aquí la cita textual d'aquells. Les afirmacions que hem escoltat en relació a una falla en els mecanismes immaterials de la ment, la crítica a l'esperit utilitari que envaeix totes les activitats humanes i l'esment a un problema d'economia política que suggereix una combinació de la teoria econòmica amb l'art de governar són peces nuclears en el pensament de Keynes i ja es perfilen a l'assaig als nostres nets. Com Keynes escriu literalment en el pròleg al llibre Assaig de Persuasió, on, com he dit, l'assaig està reproduït, està incorporat, si encertem a l'hora de definir aquest problema d'economia política, apareix de manera ben clara allò que és la veritable tesi d'aquest llibre de principi a final. La profunda convicció que el problema econòmic, com es podria anomenar de manera succinta, el problema de la necessitat, de la pobresa i de la lluita econòmica entre les classes i les nacions, no és altra cosa que una espantosa confusió, una transitòria i innecessària confusió. Keynes escriu en cursiva el qualificatiu innecessària abans del mot confusió. Segons Keynes, no és necessari, no és imprescindible que visquem en aquesta transitòria i innecessària confusió. I reblant el clau sobre la importància de l'anàlisi econòmica, la cita continua així. I esdevé que hi ha una raó subtil basada en l'anàlisi econòmica que permet a la fe d'obrar en aquest cas, en el cas de la resolució del problema econòmic. Perquè, prossegueix Keynes, si actuem de manera consistent a partir de la hipòtesi optimista, aquesta hipòtesi tendirà a complir-se. Mentre que, actuant des de la hipòtesi pessimista, podem tancar-nos per sempre en el fossar de la necessitat. No és sobre insistir en que Keynes té una enorme confiança en l'anàlisi econòmica, que és la base que dona consistència a l'art de governar. De tal manera que si encertem en les diagnosis i actuem correctament des de la política, podrem tenir fe en la resolució dels problemes econòmics. Keynes, l'any 1930, ja creu que no ens enfrontem a una crisi per manca de béns materials o per no disposar dels mitjans tècnics per a fer realitat els mecanismes de la prosperitat. No ens enfrontem a una qüestió de recursos escassos susceptibles d'usos alternatius. Ens enfrontem a un problema d'economia política, és a dir, a un problema d'organització de la societat. A un problema que ell resumia en com modular una societat que ens permeti, cito textualment, actuar com una comunitat organitzada amb objectius compartits i disposats a promoure la justícia social i econòmica tot respectant i protegint l'individu, la seva llibertat d'elecció, les seves creences, el seu esperit i les manifestacions d'aquest esperit i la propietat privada. Això ho escriu a un assaig de títol Democràcia i eficiència de l'any 39, tres anys després de publicar La teoria general. Si considerem aquestes paraules de Keynes en si mateixes, més enllà de la nostra aquiescència o rebuig, la pregunta que hem de formular-nos és la següent. Aquesta hipòtesi optimista que ha d'evitar tancar-nos per sempre en el fossar de la necessitat compta amb alguna base empírica o analítica? És a dir, què capacita a Keynes poder afirmar que el problema econòmic, és a dir, el problema de la necessitat, de la pobresa i de la lluita entre classes
i nacions no és altra cosa que una espantosa, innecessària i transitòria confusió? Una part de la resposta, només una part, és senzilla i concloent. La combinació del progrés tècnic i l'acumulació del capital és fonamental per superar la necessitat econòmica. En relació a aquesta afirmació de Keynes, com vostès saben sobradament, economistes que destaquen les teories del creixement econòmic com Roy Harrod, Robert Solow, Colin Clark o Simon Kuznets han reconegut com un cert analític posar l'accent, com ja feia Keynes l'any 1930, a l'adhesiva influència que per a un creixement econòmic continuat i progressiu tenen els dos factors claus que Keynes esmenta, el progrés tècnic i l'acumulació de capital. Daron Acemoglu i James Robinson, en la seva interrogació sobre per què fracassen les nacions, publicada el 2012, ha afegit a la tesi del progrés tècnic i l'acumulació de capital una reflexió sobre la política econòmica que apliquen els dirigents polítics en base al concepte d'institucions extractives que són negatives pel creixement i per a l'estabilitat social i institucions inclusives que són positives. Aquesta anàlisi d'Acemoglu i Robinson millora la comprensió sobre els orígens del poder, la prosperitat i la pobresa, com expressa el contingut del llibre i que en algunes traduccions s'utilitza com subtítol. L'argument de Keynes sobre el progrés tècnic i l'acumulació de capital ha estat molt criticat, però no pas pel que fa a l'essència argumental, sinó per la manera com ell desenvolupa aquest argument i el concreta en unes fases històriques que sorprenen el lector. Ara no ens hi entretindrem, en tot cas ho podem comentar més en el col·loqui. Vull destacar que en el text Els nostres nets, Keynes constata la força vertiginosa del creixement econòmic exponencial a partir de l'acumulació de capital i dels invents tècnics rellevants. Però és una lectura esbiaixada, crec jo, limitar l'abast de l'assaig només a una teoria del creixement econòmic. L'objecte principal de l'assaig és la perspectiva d'un final en el problema econòmic i les conseqüències que d'aquest potencial final podrien derivar-se. Als nostres nets, Keynes expressa la ferma convicció que, com diu textualment, el món occidental ja compta amb els recursos i la tècnica capaç de reduir el problema econòmic a una posició d'importància secundària. Secundària en el sentit que ja no absorbeixi les nostres energies morals i materials com malauradament ara passa. Recordem que la redacció final de l'assaig és de 1930. I Keynes afegeix, tant de bo poguéssim crear l'organització per a poder usar-los, aquests recursos i aquesta tècnica, una organització capaç de reduir el problema econòmic a una posició d'importància secundària, de manera que el món occidental pogués aconseguir que el problema econòmic esdevingui un problema, no pas el problema més important i decisori. Aleshores, podríem dir, segons Keynes, que el problema econòmic no és el problema permanent del gènere humà. Dir que el problema econòmic pot estar resolt a llarg termini o almenys tenir perspectives de resolució dintre de 100 anys, certament és fer una afirmació gruixuda, ja que, com escriu el propi Keynes, si en lloc de mirar cap al futur mirem envers el passat, veurem que aquest problema, la lluita per la subsistència, ha estat sempre, fins a la data d'avui, el problema més delerós per a la humanitat. I no només per a la humanitat, sinó de tot el regne de la vida des dels inicis en les formes més primitives. Per això és sorprenent el fet que el problema econòmic pugui ésser resolt. Un fet sorprenent que comportarà diverses conseqüències de gran calat. En la lectura que faig de l'assaig Els nostres nets, hi constato dues formulacions que, al meu entendre, van unides i que no es poden destriar l'una de l'altra. En primer lloc, Keynes posa l'accent en la combinació entre un avenç tecnològic molt substantiu i de gran calat, conjuntament amb l'acumulació continuada del capital estimulada per l'interès compost del diner. És aquesta doble combinació la que obre la possibilitat que el problema econòmic deixi de ser el problema permanent de la humanitat per esdevenir un problema, com hem dit, no pas el problema més prioritari, més delerós. I en segon lloc, amb la meva lectura, remarco que segons Keynes,
per assolir que aquest problema econòmic esdevingui un dels problemes i no pas el problema, és imprescindible un art de governar basat en unes doctrines de l'economia política que facin possible que converteixin en real una visió de la vida bona mitjançant una organització de la societat. Si s'acompleixen amb dues remarques, l'anàlisi econòmica encertada i l'art de governar, Keynes creu que es pot configurar una perspectiva de solució al problema econòmic a l'horitzó de l'any 2030. Aquesta perspectiva pot desdibuixar-se o no complir-se si no encertem amb l'art de governar, sigui perquè no disposem d'una bona anàlisi dels fets o sigui perquè no som capaços de confiar a la ciència la direcció d'aquelles matèries que li són específiques, o si abandonem aplicar l'avenç científic a la nostra vida econòmica, social i material. També, segons Keynes, la perspectiva pot alentir-se més enllà del 2030 si hi ha augments significatius de la població, emigracions massives rellevants o guerres destructives de gran abast. Abans de proseguir amb la meva lectura dels nostres nets, voldria esmentar algunes crítiques i més d'un malentès habitual a les interpretacions d'aquest assaig. El fet que Keynes no defineixi amb precisió què entén precisament per progrés econòmic. La referència a un àmbit geogràfic que ell anomena el món occidental, i més en concret els Estats Units d'Amèrica, Gran Bretanya, Europa, com l'àmbit que compta amb unes economies que ell qualifica de progressives. Però que alhora Keynes parla en el text del problema econòmic de la humanitat, de tota la humanitat s'interpreta, no només d'Occident. L'afirmació de Keynes d'una manca de progrés tècnic significatiu des del neolític fins al segle XVIII, en lloc d'una interpretació d'un progrés tècnic continuat i increscendo des de l'origen de l'albada de la humanitat, com fan molts historiadors de l'economia. L'atribució del desvetllament de l'interès compost de la mà dels metalls preciosos que arriben d'Amèrica al segle XVI i no pas abans d'aquella data. L'apunt de Keynes sobre la possibilitat d'un nivell de vida superior en 4 o 5 vegades el 2030 respecte a 1930. O la frase molt sovint citada fora de context referida a jornades diàries de 3 hores o setmanes laborals de 15 hores. Tots aquests aspectes que he esmentat han donat peu a interessants i nombroses crítiques que troben base suficient per desestimar en molts casos la vàlua de l'assaig als nostres nets. Segons el meu parer, un gruix de les anàlisis i comentaris crítics estan basades en la convicció que allò que formula Keynes a l'assaig no és una perspectiva, sinó que ell estableix una predicció. I per tant s'ha de posar l'accent en l'exactitud o no de la predicció. Predicció que titllen de profecia. Aquesta és una interpretació que jo no comparteixo. En la meva lectura, allò que considero decisiu en el text els nostres nets, és si la humanitat pot resoldre o no el problema econòmic en el sentit que expressa Keynes, encara que la solució requereixi els temps dels nostres nets o besnets més enllà dels nets de Keynes. Jo crec que allò que Keynes formula és una perspectiva possible, més que no pas una predicció que podem mesurar amb estadístiques. Una perspectiva en relació a una dinàmica del capitalisme, només possible i no pas automàticament assolible. Perspectiva si s'esdevé una aplicació de l'art de governar a partir d'una visió de l'economia política sustentada en la teoria econòmica. Insisteixo que, segons el meu parer, l'assaig es mou en l'àmbit de la perspectiva, més que no pas en l'afirmació predictiva. Recordo que, segons el diccionari d'aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, el sentit figurat del mot perspectiva és el següent: aspecte sota el qual ens representem un esdeveniment més o menys llunyà. El mot predicció, en canvi, segons el mateix diccionari, remet a l'acció de predir, és a dir, anunciar quelcom que ha de succeir per do profètic, per conjuntura. Jo crec que estem davant d'un text que es posa una teoria sobre un futur possible, només possible, no pas probable, del capitalisme en relació a la situació al moment històric amb què Keynes escriu l'assaig l'any 1930. No sense menys,
els puc avançar a tots vostès que els que fan una lectura en termes de predicció arriben a la següent conclusió. Keynes va encertar pel que fa a l'afirmació del nivell de riquesa material, ja que a nivell mundial, de mitjana, estàvem l'any 2010, que són les dades que jo he mirat, 4 o 5 vegades millor del que estàvem el 1930 en termes de producte interior brut per càpita. En canvi, la nostra jornada laboral setmanal no s'ha reduït de mitjana en una cinquena part, com segons diuen Keynes preveia. Amb les estadístiques a la mà, malgrat les dificultats d'interpretació de les estadístiques sobre el temps dedicat al treball obligat, i això l'Urdes Benaria en sap molt, podem dir que entre 1870 i 1930 les hores de treball per persona a la setmana varen caure en rapidesa a Europa i també als Estats Units, si bé en menor grau. A l'any 1930, quan escriu Keynes, la mitjana europea era de 50 hores setmanals. El 1917, la mitjana era de 40 hores setmanals. La projecció de les tendències actuals vers el 2030 podria situar les hores de treball en 35 hores a la setmana, xifra allunyada de les 15 hores setmanals que, en una errònia lectura, crec jo, s'esmenta que diu el text de Keynes. Més endavant comentaré aquesta qüestió de les hores de treball obligat segons Keynes i només voldria apuntar una observació. Una economia de mercat concedeix inicialment als empresaris el poder de dictar els horaris i les condicions de treball. Aquesta capacitat inicial, en mans dels empresaris, és compensada per la legislació laboral influïda per la força dels sindicats i establerta pels grups polítics en els parlaments. Grups polítics que sovint tenen en compte les exigències de la hiperglobalització que vivim. Alhora, en una economia de mercat conflueixen dos factors més que són transcendentals. Per una banda, immenses millores en la producció de béns materials a l'abast dels consumidors en forma de productes que gradualment disminueixen de preu. I al costat d'aquest factor, una exacerbació de la tendència al consum competitiu dictat per la rivalitat mimètica amb la finalitat d'assolir estatus social. És un fet que la disposició de l'individu a comparar el seu benestar material amb el dels seus conciutadans s'intensifica en el capitalisme i això sovint comporta augment de les hores dedicades al treball remunerat. Bé, voldria remarcar ara que per Keynes resoldre el problema econòmic té a veure amb els mitjans per satisfer les necessitats de la comunitat humana. Per aquesta concepció de l'economia política, ell distingeix a l'assaig entre necessitats absolutes i necessitats relatives. Escriu Keynes, és cert que les necessitats dels éssers humans semblen insaciables, però es divideixen en dues menes. Les necessitats absolutes, que experimentem qualsevol que sigui la situació dels nostres semblants, i les necessitats relatives, que experimentem només si la seva satisfacció ens eleva i fa sentir-nos superiors a ells, als altres éssers humans. Les necessitats de la segona classe, que satisfan el desig de superioritat, poden ser veritablement insaciables, ja que quan més alt és el nivell general, majors són les necessitats relatives. Però això no s'esdevé així amb les necessitats absolutes. Podem assolir aviat, àdhuc, fins i tot sense adonar-nos, un punt en el qual aquestes necessitats siguin satisfetes i aleshores preferim dedicar les nostres energies a finalitats no econòmiques. Fins aquí la cita de Keynes en la qual vull remarcar no només la fonamental distinció entre necessitats absolutes i necessitats relatives, sinó també l'afirmació inicial en relació a que és cert que les necessitats dels éssers humans semblen insaciables. I posar l'accent en aquest semblen, un accent que permet distingir les necessitats dels desitjos. Segons la teoria econòmica referida a la dinàmica del consumidor, aquesta distinció de Keynes entre necessitats absolutes i necessitats relatives no és acceptable.
L'home, a més de necessitats, té tota una àmplia gamma de desitjos que satisfà consumint més i més béns en quantitat cada vegada superior. En el rovell de l'ou de la teoria econòmica del consumidor hi ha la discussió entre la importància de l'efecte renda i de l'efecte substitució en relació a l'arbitratge treball-oci. Aquesta teoria està basada en l'home com a consumidor natural fora d'una estructura social determinada. Segons la metafísica utilitarista que conforma la moderna teoria del consumidor, les necessitats són característiques internes del consumidor i, per tant, ell, i només ell, sap allò que necessita i vol. Són molts els economistes que no comparteixen la visió antropològica de l'home segons la teoria econòmica moderna del consumidor i que són més propers a la tesi de Keynes. Només recordar a Galbraith, a John Kenneth Galbraith de la Societat Opulenta, publicat el 58, o a Fred Hitch, Els límits del creixement, publicat el 76. La conclusió d'aquests autors i altres economistes és que els problemes en la mancança de la resolució de les necessitats absolutes no es produeixen a causa de la insuficiència en la producció de béns i serveis. Els governs de tots els països occidentals i en àmplies zones del món no occidental poden establir sistemes polítics que donin a tots els seus habitants les eines per alimentar-se, vestir-se i allotjar-se dignament. Allò que falla no és la producció tècnica de mercaderies i l'eficiència en els serveis. Allò que falla és l'arbitrària i poc equitativa distribució de la riquesa i dels ingressos que denunciava Keynes al final de la teoria general. L'economista Harry Johnson va publicar l'any 60 un article on ja remarcava que vivim en una societat rica i tanmateix continuem pensant i actuant com si habitéssim en una societat pobra. Aquest error de visió que esmenta Harry Johnson condiciona i contamina l'anàlisi econòmica. Si l'escassetat ens acompanya sempre, aleshores l'eficiència, l'ús òptim dels recursos escassos, serà també sempre inqüestionable. L'economia en tant que ciència que estudia el comportament humà en la relació entre les finalitats i els medis escassos susceptibles d'usos alternatius esdevé una ciència imprescindible, com ja va destacar de manera brillant Lionel Robbins en l'assaig de l'any 32, que vostès coneixen també a bastament. En relació a aquesta qüestió de la naturalesa i significat de la ciència econòmica, és convenient recordar que no sempre l'economia política ha estat centrada en l'estudi dels mitjans eficaços per assolir finalitats respecte a les quals els economistes no tenen res a dir-hi. Per Alfred Marshall, per exemple, per no remuntar-nos a Adam Smith o John Stuart Mill o a Malthus, l'economia, deia Marshall, era l'estudi dels requisits materials del benestar i la definició de benestar incorporava la noció aristotèlica i cristiana de la riquesa concebuda com un mitjà per assolir una finalitat. Keynes, que coneixia a fons el pensament d'Aristòtil i la crítica d'aquest a la gramatística, comparteix aquesta visió de l'economia política dels economistes clàssics i per això la recerca permanent de la riquesa com una finalitat en si mateixa era per a Keynes una descomunal insensatesa. Malgrat que constitueix certament una destacada insuficiència en l'anàlisi el fet de decantar, de no entrar en discussió sobre la gènesi de les necessitats relatives, com fa Keynes, als nostres nets, tanmateix és possible retenir la idea de que les necessitats de base són finites i que, per tant, són necessitats susceptibles d'ésser ateses mitjançant una producció suficient. És la interacció social entre individus la que comporta necessitats relatives, necessitats que són infinites, i és el capitalisme com a sistema polític qui les incentiva de tal manera que aquest sistema no té mai final. En canvi, com ja he destacat, per a Keynes, la finalitat del capitalisme era resoldre el problema econòmic. Segons el meu parer, la concepció de l'economia com la disciplina de l'elecció suposadament racional entre recursos escassos per satisfer desitjos il·limitats bloqueja la comprensió de l'assaig als nostres nets. Aquest bloqueig impedeix comprendre a Keynes quan sentint-se en la crítica a l'amor al diner i quan parla de les conseqüències que per a l'home pot tenir un esdevenidor marcat no pas per la necessitat, sinó per l'abundància. Hem d'abandonar, doncs, bona part de la teoria econòmica dominant, la de les teories de l'elecció racional, de les teories del mercat eficient
i de les teories del cicle econòmic real, abandonar les DIC si volem intentar comprendre l'assaig de Keynes que comentem, entendre'l, entendre l'assaig abans de criticar-lo. Per a Keynes, ara ja acabaré, president, per a Keynes, la potencial resolució del problema econòmic a mans de l'art de governar té dues grans conseqüències fonamentals que estan interrelacionades. Per una banda, els canvis en el món del treball i, complementàriament, per l'altra banda, els canvis en els codis morals. Els canvis en els codis morals tenen a veure amb donar el motiu monetari al que Keynes diu que és el seu veritable valor, que no és pas el que ell diu amor patològic envers el diner. I l'assaig fa una distinció entre diners per resoldre necessitats a amor patològic cap al diner per acumular, és a dir, diner com a finalitat per tenir més diner. Aquests canvis afecten també la finalitat tradicional pel que fa a l'aplicació de les energies de l'home abocades al treball productiu en forma de producció de mercaderies i subministrament de serveis. Aquest tema de l'amor patològic vers el diner en el llibre s'explica a través de la relació entre Keynes i Freud, que jo crec que és molt determinant, que és realment molt determinant. Això té importància perquè Keynes no necessita, no precisa de la hipòtesi de l'homo economicus per construir la seva teoria econòmica. Ell pot identificar a partir de les tesis de Freud un comportament humà més real, diguem-ne, més centrat en pulsions humanes existents, com són l'incertesa en front al futur, el temor irracional a les dificultats econòmiques, l'angoixa i la commoció que provoquen les crisis. També sabem que pel que fa a la hipòtesi de l'homo economicus, en un text que jo trobo exquisit, de Feixó Filosòfica, que crec val la pena rellegir, de títol El final de laissez-faire, que escriu l'any 1926, ell diu que el model de l'homo economicus, basat en l'utilitarisme com a síntesi de l'egoisme de Hume i l'igualitarisme de Bentham, és un model inservible per a la teoria econòmica. Escriu, no és veritat que els individus tinguin una llibertat natural en les seves activitats econòmiques sancionades pels costums. No existeix un conveni que confereixi drets perpetus sobre allò que tenen o sobre allò que adquireixen. El món no està governat des de dalt a fi que sempre coincideixin l'interès privat i l'interès públic. No està dirigit des d'aquí a baix perquè coincideixin en la pràctica. No és una deducció correcta dels principis de l'economia política afirmar que l'interès racional de cada individu produeix sempre el benestar públic general. Ni és veritat tampoc que l'interès propi sigui sempre racional. Allò més freqüent és que els individus que persegueixen unes necessitats racionals pel seu compte propi siguin massa ignorants o dèbils per assolir-les. L'experiència no demostra que els individus formin una unitat social i que sempre siguin més astuts quan actuen per separat. Per això ell diu que l'economia clàssica comet un error quan defensa que la conducta humana pot explicar-se segons la lògica de l'interès racional abocat al màxim benefici en un món on els béns són escassos i susceptibles d'usos alternatius. Els principis metafísics en què es basa l'SFR són falsos, dirà Keynes. I en aquest assaig, al final de l'SFR, fa una remarca. El llenguatge dels economistes es prestava a una interpretació de l'SFR que pogués prosperar molt, que pogués fer-se assequible al públic. Però ell diu, no són els economistes, fou la doctrina dels filòsofs polítics de l'època els veritables promotors de l'autoritarisme que admet al mateix temps l'egoisme de Hume i l'igualitarisme de Bentham. Acabo si trobo una cita que crec que és important en relació a això que dèiem de les hores de treball. De les hores de treball. Com he dit, hi ha una interpretació que és treballem unes hores per la producció i si es pot interpretar
que ell deia que necessitàvem només doncs, 3 cada dia o 15, o 15 a la setmana. La cita el que ens diu és que tot això no està relacionat amb la producció, sinó amb el que ell diu la marca que portem des del vell Adam. La trobo. Diu, en el futur, el vell Adam serà tan fort encara dins nostre al llarg de molts anys, és a dir, encara que el problema econòmic estigui resolt, a dins nostre hi haurà una situació en la qual tothom haurà de tenir qualsevol mena de feina, si es vol sentir satisfet. Abans del mot feina, això de qualsevol està escrit en cursiva. És a dir, tothom haurà de tenir qualsevol mena de feina si es vol sentir satisfet. Farem més coses per nosaltres mateixos d'allò que és corrent entre la gent rica d'avui, que només s'alegra quan té petits deures, tasques i rutines. Però a més d'això, procurarem untar la mantega en la torrada de pa. És a dir, farem una feina rutinària com és untar la mantega cada matí per esmorzar. Fer qualsevol treball que encara resti per fer i fer-ho tan àmpliament compartit com sigui possible. Torns de 3 hores o setmanes de 15 hores poden eliminar el problema durant molts anys, el problema de que ja no necessitem treballar per estar en l'abundància. Perquè 3 hores diàries són suficients per satisfer el vell Adam que tots portem a dintre. Fins aquí la cita. Jo dic, una lectura senyida al text ens diu que el nombre d'hores a dedicar al treball no és per exigències que marquen la producció de béns i serveis, sinó per la necessitat de combatre la marca que la nostra ànima ha deixat l'expulsió de Dan i Eva del paradís terrenal i el càstig diví del guanyaràs el pa amb la suor del teu front. Keynes ja ens ha dit en paràgrafs anteriors que per produir la mateixa quantitat de béns i serveis es requerirà gradualment menys i menys hores de treball. Keynes ens apunta ara que en el decurs temporal d'un segle el treball humà pot ésser pràcticament innecessari i tota la producció pot esdevenir un resultat de la tecnologia. El treball humà necessari tendirà a zero pel fet que quasi tot allò que precisem ho produiran les màquines. Considero que Keynes copsa perfectament el canvi profundíssim que suposa passar d'uns invents tècnics que eren eines per complementar el treball humà, per tornar-lo més eficient, per fer-lo més productiu, a unes noves invencions tècniques que han transformat el treball humà en quelcom obsolet. Com he destacat en la meva lectura del text, el treball humà rutinari és obligat per raons no pas productives, sinó per raons psicològiques, per raons de l'empremta que l'home porta marcada des del vell Adam. Bé, president, jo tinc molt més text, tinc molta més cosa a dir, però em sembla que ja és abastament suficient. Temo que us he cansat més del compte i, en tot cas, si us sembla, doncs podem comentar algunes coses. Jo estic una mica espantat perquè, com veig economistes de tant de prestigi en aquesta sala, tinc la sensació de que avui, no sé si l'encertava, però en tot cas es tractava d'això, es tractava de dir el que un pensa, d'arriscar-ho i en tot cas ara ho comentem. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel. T'agraïm força l'esforç que has fet de preparar aquesta conferència. Com has dit tu, has treballat molt, l'has fet molt llarga, però crec que ens has donat els trets més importants. Perdó, president, el text el passaré demà a la secretaria per si voleu fer la decisió que considereu adient o si algú vol... El publiquem amb un anuari que surt amb cert retras, però que surt. A part que aquesta sessió ha quedat gravada i, per tant, a partir d'aquí una setmana, una cosa així, en la biblioteca de l'Institut ja es pot repassar. Jo, amb el vostre permís, si no hi ha inconvenient, el penjaria també a la pàgina web meva i així
Doncs està més... Es pot agafar paper i llàpids i criticar-ho. Bé, tu ets l'autor, moltíssimes gràcies. Ens has presentat un Keynes que jo considero que és molt optimista, realment. També és un moralista, també no sols parla d'ocupació, diner i interès, o crèdit, sinó que ens has exposat molt bé les seves preocupacions, diguem-ne, morals, inclús d'índole política. Però ara, com has dit tu, crec que és un moment doncs, perquè els assistents formulin els seus comentaris o preguntes. Moltes gràcies, repeteixo, i vosaltres en teniu la paraula. Comentaris, no? Dic. Música, Beethoven, etc. Però no és incapaç, és a dir, un home molt culte i per mi un altre misteri és, jo crec que arribarem al punt en què només podem treballar 15 hores, almenys la meva pregunta és si això és el que desitjarem, és a dir, si serà desitjable només treballar 15 hores, però en fi. Sí. Moltes gràcies pel comentari. És curiós perquè el Bertrand Russell, que eren amics de Cambridge, que va valorar molt la tesi de Keynes sobre teoria sobre probabilitats, té un escrit de l'any 32, dos anys després dels nostres nets, que se'n diu Elogi de la societat, o societat, de l'oci i altres assaigs. En aquest text diu: hom dirà que encara que una mica d'oci és agradable, les persones no sabran com omplir els seus dies si només treballen 4 hores de les 24. Russell diu 4 de les 24. En la mesura que això sigui vertader pel món modern, aquesta afirmació representa la ruïna de la nostra civilització. En cap altre període històric anterior hagués estat així. Abans hi havia una capacitat de bon humor i de joc que fins a cert punt ha quedat inhibida pel culte a l'eficiència. Els plaers de les poblacions urbanes són ara principalment passius. Anar al cinema, veure partits de futbol, escoltar la ràdio, etc. Diu, és el resultat de que l'energia necessària per a l'activitat ha estat absorbida pel treball. Si les persones disposessin de més lleure, tornarien a gaudir de plaers on jugar té un paper més actiu. Clar, quan ara ho llegim, ens colpeix això de la capacitat de bon humor i de joc, i què vol dir, no? Però afegeix, això ha quedat inhibit pel culte a l'eficiència. Clar, Keynes és molt d'això també. És dir, ell diu com que des del vell Adam només sabem que treballar i ho fem amb qüestions utilitàries, si tenim temps lliure no sabrem què hem de fer. I per això ho veu d'una manera molt dramàtica. I fa totes aquelles referències de que hem de fer un esforç,
doncs, de retornar a les societats que encara mantenen, què mantenen? Associacions, no? Associacions, es troben en clubs, és a dir, tot allò que no és utilitari. Però és curiós perquè és tot una mentalitat d'una època, però que per ells té molta importància això. El Jordi, em sembla que ho volies, Jordi Galí. Sí. Bueno, moltes felicitats per aquesta conferència, ha estat molt interessant. Jo li comentaria al president que la pròxima vegada que organitzem una conferència tan interessant potser convocar-la a les 8 del matí i així tindrem tot el dia per comentar-la, no? Perquè ara tenim poc temps. Però dos comentaris breus sobre aquest aspecte de la predicció, que has dit d'alguna manera que no és el fonamental, però... El que jo crec, el jo sí, crec, sí. Sí. Però sí. Jo ara no recordo els detalls, però si realment el que Keynes deia, si ens l'interpretem com a predicció, això d'un augment del nivell de vida de 4 vegades, sí. Si es referia a renda per càpita, i al mateix temps deia que les hores que es treballarien serien 15, mentre que ara continuem treballant a 40 o les que sigui, això vol dir que va fallar-la molt en termes del nivell de productivitat mesurada en producció per hora que ella esperava en l'any, bueno, a l'actualitat o l'any 2030 o quan sigui, no? Perquè clar, si la mateixa renda per càpita s'havia d'obtenir amb la meitat d'hores, vol dir que la productivitat hauria de ser el doble de l'actual. No sé realment què tenia en ment, perquè la taxa de creixement de la productivitat ha estat relativament estable des dels seus dies fins ara, no? Aproximadament entre un 1,5% i un 2%, mesurat en output per hora. No sé què esperava que hauria de passar perquè aquest miracle es produís, però vaja. Jo crec que és interessant, al marge del que un, com un s'identifiqui o simpatitzi amb les idees de Keynes, preguntar-se si Keynes visqués entre nosaltres ara, no? Quin seria el seu estat d'ànim. Sí, no? Sí, sí. I si treballaria 15 hores a la setmana, sí. Ho dubto. Sí. Però, i en aquest sentit jo crec que estaria força content i optimista, perquè jo crec que la seva gran preocupació era ell creia en el capitalisme, en el potencial del capitalisme ben gestionat, i en el seu temps el capitalisme el veia amenaçat, no? I jo crec que en aquest moment, per bé o per mal, el capitalisme no té cap tipus de... no està subjecte a cap amenaça, no? Com el socialisme en els temps de Keynes. No? I això ho veiem, hem viscut una crisi que es percep com una de les crisis més importants des de la Gran Depressió a nivell global. L'economia s'ha refet molt bé d'aquesta crisi, relativament ràpid, Tots els que profetitzaven enmig de la crisi que això era el crepuscle del capitalisme, doncs òbviament s'han equivocat. Estem en els països més avançats amb taxes d'atur que realment corresponen a plena ocupació, ja, 10 anys o no arriba 10 anys després de la crisi. I el que em sembla també molt interessant veure és que, malgrat totes les crítiques que el capitalisme ha rebut durant aquests anys, ningú, des de cap dels sectors crítics, s'ha posat sobre la taula un model alternatiu. Per tant, en aquest sentit, crec que Keynes veuria... des d'aquest punt de vista seria optimista. No? El que sí que crec que el deixaria preocupat són dues coses. Un, les tendències tecnològiques, els efectes dels avenços tecnològics que estem vivint sobre la desigualtat, i això és una cosa sobre la naturalesa dels avenços tecnològics, i tenim poc control, no? La humanitat hi té poc control. I l'altra és la incapacitat, així com veuria molt bé el fet que els governs han interioritzat, jo crec que completament, la necessitat, doncs, de les polítiques que siguin necessàries per garantir la plena ocupació i respondre agressivament a situacions de crisi com la que hem viscut per aconseguir la plena ocupació el més aviat possible, amb tots els matisos, no? que un pugui donar això. El que veuria amb pessimisme és la incapacitat d'aquests governs per estabilitzar l'economia quan en períodes de gran expansió, per raons d'economia política,
i de pressió de la societat, els governs, els bancs centrals, les autoritats fiscals, els reguladors, es mostren incapaços de posar fre a una expansió que es pugui ser percebuda com poc saludable, no? perquè contingui potencialment les llavors d'una crisi eventual. No? I això jo crec que aquí crec que Keynes seria... Potser ens oferiria alguna solució, no? Però seria pessimista. Només volia fer aquests dos comentaris. Lourdes? Sí, jo només volia dir, afegir potser, jo no sé fins a quin punt Keynes li preocupava molt, però has mencionat al començament la desigualtat, no? Jo crec que en aquests moments el problema de desigualtat és enorme i suposo que també li preocuparia. Però bueno, això no és el que volia dir, el que jo recordo que vaig trobar nou del teu, quan vaig llegir el teu llibre, que no hi havia pensat mai llegint a Keynes, va ser la connexió amb Freud, que avui només l'has mencionat però no has dit res més. Jo vaig trobar molt novedós, perquè jo havia llegit molt sobre Keynes quan estudiava macroeconomia i tot, però no res d'aquestes connexions amb Freud. O si volguessis dir només unes parauletes, només recordar-ho perquè ho vas llegir i avui no ha sortit. Sí, amb molt de gust. Jo he fet una relació entre la concepció de l'homo economicus dient que ell no necessitava tenir-la, a més de la concepció filosòfica, perquè aquest assaig, al final de l'SFR, jo crec que és un dels assajos d'aquests que val la pena rellegir sovint, tant Schumpeter com Skidelsky diuen que li faltava una setmana de temps i van repetint que en aquests especialment, però també en d'altres, als nostres drets li hauria faltar potser 2 mesos, perquè realment no poleix ni què és el progrés econòmic ni a quin àmbit geogràfic es refereix. Hi ha moltes deficiències, no? Però a mi em sembla que això és demanar-li a Keynes una cosa que no és possible. És a dir, no, Keynes dedicant més estona no hagués millorat el que ha fet, perquè tenim una ment especial que abans s'ha dit, no? Brillant, provocativa, estimuladora. Aquest assaig és com magnètic, vas quedant enganxat a la lectura. Dic que, a més d'això, clar, tot el tema del diner, que nosaltres sabem que el diner no és només un instrument d'intercanvi, no? Que facilita l'intercanvi, sinó que és un dipòsit de valor. És un dipòsit de valor. Però nosaltres pensem en el dipòsit de valor com quelcom també molt, molt, molt econòmic, no? En canvi, ell, com que havia llegit molt Freud, deia que el diner servia per unir el passat amb el futur, és a dir, per combatre d'alguna manera la ineluctable mortalitat. És a dir, a tot el grup de Bloomsbury, dels seus amics, doncs, que havien llegit Freud, als anys 25-26 em sembla que es va traduir 3 volums a l'anglès de les obres de Freud. Ho va fer un dels editors amics seus, i per tant era una cosa que formava part de les seves converses habituals, no? És a dir, no era una cosa outsider, de fora, que els hi venia així. No, ho tenien molt apamat, A veure si ho acabo de trobar. Sí. Sí, per a Freud el diner proporciona una immortalitat fictícia que ajuda a temperar el caràcter ineluctable de la mort. Per a Keynes, el diner en el sistema capitalista no és només un mitjà per facilitar els intercanvis de mercaderies i serveis, és un dipòsit de valor que exerceix el paper de procediment subtil per relligar el present al futur. En una paraula, el diner també serveix per combatre la pulsió de mort i encarrilar el desig d'immortalitat. Segons ell, en el capitalisme el que es fa és establir
una manera d'acceptar aquesta pulsió impròpia cap al diner respecte al que és lícit quan guanyem diners en el capitalisme. És més, en un capítol del Tractat sobre el diner, que el publica l'any 30, just quan acaba Els nostres nets, de fet, hi venia treballant durant 7 anys, perquè des del breu Tractat sobre la reforma monetària del 23 al Tractat sobre el diner del 30 s'hi passa molt de temps i precisament és un dels grans llibres, però no sé si hagués millorat més encara dedicant-se més estona, precisament aquell distingeix allò que diu l'auri sacra fames, que ja parlava Virgili de l'Eneida, és a dir, la fam d'or sagrat, que és una cosa universal, de com això en el capitalisme es transmuta en una cosa que pot arribar a ser excessiva, desmesurada, però que ho trobem bé, no? Ho trobem bé. A l'assaig, ell fa una crítica duríssima respecte als codis morals que permeten aquesta, diguem-ne, aquesta acumulació sistemàtica de diner pel diner. Parla d'allò de que la cobdícia i l'usura són un vici i que ara estem obligats a dir que el que és injust és just, que el que no és bo és bo, però que quan vingui aquest moment d'optimisme, llavors podrem descarnar i demostrar que les coses són d'una altra manera. És a dir, que moralment això diu, això és una pulsió semidelictiva, semipatològica, semidelictiva. Diu que normalment encomanem perquè ho solventi els especialistes en malalties mentals. Per tant, tota aquesta cosa de concebre un ésser humà motivat per pulsions, de fet, la teoria general té una característica que sorprèn quan el rellegeixes. No? Tots els conceptes bàsics, preferència, propensió al consum, preferència per la liquiditat, eficiència marginal del capital, ell ho qualifica de lleis psicològiques fonamentals. Lleis psicològiques fonamentals. I el concepte de demanda efectiva no és tant un concepte tècnic com ens arriba des del Hansen o des del Samuelson o des del Hicks amb el model ISMS, sinó que és un concepte en el qual totes les pulsions dels animals espírits es van concretant. Per tant, sí que hi ha molt de Freud en Keynes, hi ha molt de Freud en Keynes. El que passa que per nosaltres, almenys per mi, és molt difícil lligar o relligar allò que hem après, el que sabem, del que devia ser. Per això jo crec que això el professor Francesc Xavier López, que fa llegir als seus alumnes directament originals, en aquest cas sé que els hi fa llegir la teoria general amb la versió catalana, que francament és molt bona, això va ser una meravella, que això en 62, en els clàssics del pensament modern, a través de l'Ernest Lluch, comencés el Castellet, de que també hi posés economistes, llegir-los directament et canvia molt la perspectiva. El que passa que un cop els lleis estan directament i els entens, no saps què fer-ne, diem, és a dir, no saps com manejar-ho en l'àmbit d'una disciplina més positiva, més predicativa, no? com és la disciplina econòmica. Per això jo crec que jo he volgut llegir l'assaig aquest no des d'unes teories que considerem certes i dir, escolta, no hi toca, és a dir, aquí diu una cosa que no... Per exemple, tota la manera com ell explica al llarg de la humanitat com s'ha produït les invencions tècniques és una cosa que et deixes perbarat, perquè ve a dir, fins al segle XVI els mateixos invents no varien i ja es coneixen des del bar de la humanitat i són invents que, escolta, sí que hi ha puges i baixes en el benestar material, però tot és una mica igual. Clar, ell fa una ruptura, com també fa una ruptura amb l'interès compost. Diu, això ve de quan Drake agafa l'or que portaven els espanyols i a partir d'aquell moment hi ha interès compost i abans no n'hi havia. Bé, tot això, diguem-ne que és menor en relació al següent. No? Crec que cal llegir-lo bé, llegir-lo d'una manera difícil, perquè, clar, la teoria general l'entens millor si pots llegir com a mínim quatre assajos, que són els que estan als assajos de persuasió. És a dir, si llegeixes el breu panorama de Rússia, que avui no n'hem pogut parlar, però que és apassionant en relació al que deia el Jordi Galí
del comunisme i el capitalisme. Keynes no veu el comunisme de la manera que el veiem nosaltres o se'ns ha explicat què era. Per exemple, ell diu, cometem dos errors. Ni és tan ineficient com ens sembla, ni com que ens fixem tant en la ineficiència, no valorem el que ell en diu la religió laica, és a dir, la força de la igualtat com a força cohesionadora d'una societat. No? Que si llegeixes un breu panorama de Rússia, al final de l'SFR, soc un liberal, és una conferència que ell explica quin tipus de liberal és, o liberalisme laborista, que t'adones que en unes dimensions, diguem-ne més això, més humanistes, més psicològiques, més de l'època a vegades també, clar, perquè són concepcions del moment. No? I jo per això em semblava que el cas de Freud era bo explicar-lo, no només perquè és poc explicat, sinó perquè crec que té molta importància, molta. La diferència que ell fa entre concepte d'incertesa i noció de risc, els economistes no sabem ben bé què fer-ne, eh? però això ve de Freud i té molta importància respecte a com veiem la regulació dels sistemes financers, perquè si un sistema financer només té risc i som capaços, a través de l'anàlisi de probabilitats i de l'anàlisi de risc, de modular-lo i controlar-lo, això és una cosa, però clar, si hi ha aspectes que són d'incertesa probabilística no reduïble a risc, tenim un altre problema, eh? Que a vegades aquest problema deriva en què s'han de fer regulacions, per exemple, separar els bancs d'inversió dels bancs comercials, per exemple, eh? O prohibicions, clar, els economistes quan parlem de regulació tenim por perquè sabem que això normalment malmet cap a la burocràcia, però potser ens hem de començar a pensar si hem d'establir límits a què es pugui fer tot. Per exemple, sabem que els moviments internacionals de capital s'alliberen el 1889, sembla que és quan l'OCDE ho decideix, el 95 és quan la Organització Mundial de Comerç estableix unes regles. Abans, durant 66 anys, del 1933 al 1999, els Estats Units tenen una regulació del sistema financer que separa els bancs comercials dels bancs d'inversió. Clar, algú diu, home, com que els bancs d'inversió també peten, de què serveix aquesta incisió? Vull dir que hi ha nocions d'aquestes molt psicològiques que estan clares, eh, en els escrits de Keynes, però que ens costen, a mi em costa d'entendre, i sobretot ens costa d'aplicar en el maneig diari de l'economia, que és l'obligació que tenim també els economistes. Gràcies. Algun comentari més? Hem de ser breus en aquests casos. Bé, potser faig la cloenda. Només vull dir-te que gràcies per haver-nos recomanat que llegim els llibres, sigui la teoria general en català, atrevit, però sigui l'assaig de Economic Possibilities for Our Grandchildren o el teu llibre de keynesianismes. Perquè, perdó, i un apunt personal, m'ha recordat, jo vaig tenir un professor, que era Martí de Riquer, que un dia a classe ens va preguntar quants de vostès s'han llegit bastant a fons el Quixot, el Quijote. I va haver-hi uns quants que van aixecar la mà. I jo no em vaig atrever, bé, jo, molts altres no ens vam atrever, perquè no l'havíem llegit tot, havíem llegit el resum d'allò del Pere Roca Guinart i dels Molins de Vent, que són gegants, etcètera, poca cosa més. Llavors, en els que no han aixecat la mà, els felicito. Diu, perquè tenen una gran oportunitat per disfrutar llegint el Quixot. M'ho has recordat, gràcies a vosaltres, per recordar la importància doncs, de llegir aquests textos que són bàsics per entendre i per augmentar la nostra capacitat cognitiva amb l'economia. Tot i que podem criticar algunes coses, de que la visió de Keynes potser era molt occidentalista i actualment doncs, si anem a l'Índia, a Xina o a Àfrica o a Sud-amèrica ens trobem doncs, que la situació potser és una mica diferent. Això que dius és molt interessant perquè en l'any 30 se li fa una crítica dient home, que parla del progrés, això ho ressalta molt bé l'Andreu Mascullell, economies progressives. I algú li diu, home, però després parles de tota la humanitat, no? Però tota la humanitat què vol dir? Diu, no esmentes ni Xina, ni el Japó, ni la Índia. I algú recorda, tingues en compte que en aquell moment aquests tres i tota Europa no sabien on estava Àfrica. És a dir, no, ningú parlava d'Àfrica. Eh? És a dir,
no li feu una crítica dient que s'oblida d'aquests, perquè és que els que saben, els que també parlen d'això, doncs resulta que tampoc parlaven d'Àfrica, no? Perquè no existia Àfrica des del punt de vista econòmic, vull dir. Vull dir que... Gràcies a tots vosaltres, moltes gràcies per l'assistència. Us emplaço doncs pel dia 7 de febrer, recordo, al Palau Macalla, o el... i, no, sinó i, el 13 de febrer, aquí a la conferència sobre desigualtat. A reveure, molt bona nit.